De menys a més per acabar sumant un punt que en podrien haver estat 3. El juvenil a masculí no ha entrat bé el partit, però amb el pas dels minuts s'ha anat sentint cada cop més còmode i a la segona part ha fet un pas endavant amb múltiples arribades a l'àrea del Girona. La manca d'encert i la bona actuació del porter visitant han evitat la remuntada en un partit intens i exigent. Dobles associant-se amb Rovira ha fet el primer avís amb un xut alt i Àlex, conduint cap a dins i traient el xut, també ho ha intentat sense trobar els 3 pals. En una pèrdua en sortida de pilota, però, el Girona no ha perdonat i l'ex-cerveser David Sáez ha assistit a Toni López perquè amb el cap avancés els visitants passat el quart d'hora de joc. Tot i això, l'equip ha continuat buscant el gol. Àlex, arribant a rematar el segon pal una centrada doble, s'ha topat amb el porter rival i Alagi, enfilant porteria amb la posició guanyada, ha vist com el feien caure sense que l'àrbitre assenyalés res. Just després, el Girona l'ha tornat a tenir un mà de Toni Mfuna que el davanter està ballat al pal. I la insistència de dobles pel costat dret ha acabat tenint recompensa. L'extrem s'ha desfet de la seva marca amb un canvi de ritme i ha assistit enrere per l'arribada d'Isern, que no ha perdonat i ha restablert l'empat amb un xut fort a boca de canó. Funa ha estat providencial per evitar que els visitants es tornessin a posar per davant amb aquesta rematada des del punt de penal i han tornat a avisar poc després amb un xut alt. En un tram final de la primera part amb alternatives per tots dos conjunts, Dobles ha tornat a exigir la intervenció de Pau López, també ex-cerveser, i Derek ha finalitzat la jugada amb un xut centrat. Just abans del descans, però, Pablo Villanueva ha rebut sol dins l'àrea, ha controlat i ha creuat l'esfèrica per tornar a posar el seu equip per davant. Només tornar de vestidors, el Girona ha estavellat una rematada al travesser, però ha estat una de les últimes arribades clares dels visitants que han vist com la Dam els ha sotmès fins al final. Dobles amb un xut fort al pal curt s'ha tornat a topar amb una bona intervenció de Pau i tampoc ha pogut sorprendre amb una falta directa que han allunyat els visitants. Àlex, canviant el ritme, s'ha plantat sol dins l'àrea i un altre cop el porter ha evitat l'empat. Rovira també l'ha tingut a prop amb una rematada creuada que ha desviat lleugerament la defensa rival i ha sortit fregant el pal, i precisament a pilota aturada ha arribat la recompensa. Àlex ha servit el córner al primer pal i el moviment de Nico ha provocat el gol en pròpia porteria del Girona per igualar l'electrònic i continuar creient fins al final. El mateix Nico ha tingut el tercer en una passada enrere que no ha pogut connectar amb encert i ha assistit a un Àlex que dins l'àrea petita s'ha tornat a topar amb Pau. L'equip ha esgotat totes les seves opcions fins al final i s'ha mostrat seriós per negar als visitants qualsevol opció i assegurar el punt. Un punt treballat per continuar a la part alta de la classificació i avançar cap a l'objectiu. La setmana vinent tocarà visitar el líder, el Barça, dissabte a les 12 del migdia, a la ciutat esportiva Joan Gamper.